És un conveni en el que el que anem a fer és col·laborar. La policia local de Castelló durant molts anys ha estat preparant, ha estat avançant, no s'ha quedat enrederida, sinó tot el contrari. Ha estat formant-se en la universitat i ha avançat en un model de lo que és policia de proximitat, no? Que és referent no només a nivell nacional, sinó també a nivell internacional, i de fet hi ha convenis en altres municipis d'altres països del món, no? I aquí avui tornem a firmar un altre conveni en Targovice per tal de fer arribar, no?, ese model de proximitat que tant d'èxit té a la ciutat de Castelló. Perquè quin és l'objectiu, els dos objectius o l'objectiu principal d'aquest acord? L'objectiu principal és ensenyar, no? El que hem de pres és transmitir-lo, no? A altres municipis, que és importantíssim, a altres policies d'altres municipis. I això és fonamental. Quan tu te prens algo i ho apliques i és una fórmula que té èxit, és molt important el que és la transmissió a altres policies per tal d'avançar en seguretat a nivell no només local, sinó també a nivell internacional, no? La col·laboració entre institucions, la col·laboració entre policies, la col·laboració entre països i entre ciutats és molt important perquè tots estiguem més segurs. I des d'aquest equip de govern la seguretat és fonamental, és una prioritat en les polítiques que anem a desenvolupar durant aquests 4 anys.